Dorm dintre una caixa al costat dels mercats. Li té por als escombriaires que se'l volen emportar. Barcelona és casa seva, la coneix pam a pam. Es passeja per la Rambla, ja Colom ja veu el mar. És un gos, no és un gat, ni un canari malcarat. És un guix espavilat i tothom li diu Takat. Oh, my God.